Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre el sentit de l'oïda. Recordem que captem la informació del nostre voltant a través dels sentits, que són la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. L'oïda és el sentit que ens permet captar els sons que es produeixen al nostre voltant, i els seus òrgans són les orelles. Abans d'entrar en les parts de les orelles, hem d'entendre que els sons viatgen a través de l'aire en forma d'ones acústiques. Les orelles es divideixen en tres parts. Primer tenim l'orella externa, on trobem el pavelló auditiu, que capta els sons, i el conducte auditiu, que és el camí que els porta fins al timpà. Després tenim l'orella mitjana, on hi ha el timpà, que és una membrana que fa de separació entre aquesta part i l'exterior. Els ossets, que són un conjunt de petits ossos que transmeten les vibracions, i la finestra oval, que connecta l'orella mitjana amb la interna. Finalment, tenim l'orella interna, on hi ha el caragol, que és el conducte ple de líquid on hi ha els receptors auditius, i el nervi auditiu, que transporta la informació fins al cervell. Ara que ja sabem quines són les seves parts, anem a veure com funciona l'audició. En primer lloc, quan es produeix algun so, les ones són captades pel pavelló auditiu, que s'encarrega de reconduir-les fins al conducte auditiu. Des d'aquí arriben al timpà, que és una membrana similar a la d'un timbal que vibra quan les ones entren en contacte. Aquesta vibració passa ràpidament als ossets, que alhora la transmeten a la finestra oval i al cargol. I, com ja hem dit, el cargol està ple de líquid. Quan arriben aquestes vibracions, el líquid es mou i les cèl·lules receptores detecten aquest moviment. Finalment, aquestes transmeten la informació fins al cervell a través del nervi. Tot això ocorre de manera instantània sense que ens n'adonem. A la part interna de l'orella també tenim el sentit de l'equilibri, que funciona de la següent manera. En aquesta part de l'orella també tenim uns petits tubs semicirculars que es troben plens de líquid i que tenen la missió de detectar els moviments que fa el nostre cos. Aquests moviments poden ser amunt i avall, endavant, endarrere o de costat. Quan el nostre cos es mou, el líquid que hi ha a l'interior dels tubs també. Aquest moviment és captat per les cèl·lules que es troben al final d'aquests tubs, que envien la informació del moviment al cervell. Quan aquest líquid es mou massa ràpid o de manera brusca, com quan fem voltes, per exemple, sentim la sensació de mareig, perquè estem enviant massa informació sobre el nostre moviment al nostre cervell. Quan parem de moure'ns, el líquid torna a estabilitzar-se i aquesta sensació de mareig se'ns passa. En resum, l'oïda és el sentit que ens permet captar els sons que es produeixen al nostre voltant. Quan escoltem un so, les ones acústiques viatgen a través del conducte auditiu fins a arribar al timpà, que, alhora, transmet la vibració als ossets i al cargol. Aquí es troben els receptors sensorials, que transmeten la informació al cervell. I a l'oïda interna trobem el sentit de l'equilibri, que és el responsable de que ens mantinguem estables. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius! Espero que us hagi agradat. Fins aviat!